Acabem avui una campanya històrica, una campanya que serà decisiva, de la que van a dependre no només els propers anys, sinó les properes generacions. És la resolució d'un canvi de cicle polític que ens ha portat a omplir ja les institucions de gent honesta, que ens ha portat a recuperar la ciutat de València i a tindre un alcalde com Joan Ribó, que ens ha portat a recuperar la Generalitat i tindre una vicepresidenta com Mònica Oltra. Un canvi de cicle polític que pot acabar el diumenge, perquè el diumenge, el dia 26 de juny, estem en disposició de recuperar també les institucions estatals i evitar tindre un bloqueig del Partit Popular en les polítiques de canvi ací en el País Valencià i un bloqueig en les polítiques de canvi en les polítiques que ens han de portar un futur nou, una societat nova i una societat i un futur d'igualtat per a tots i totes. Això és el que estem jugant-nos el dia 26 de juny. El dia 26 de juny tenim moltes papeletes, però només tenim dues opcions. Una opció és el model del Partit Popular, i no fa falta que vos doni detalls. Tots coneixem perfectament com funciona el seu model, a qui ha defensat el seu model i a qui ha abandonat el seu model. És un model de govern basat en la corrupció, basat en destinar a les butxaques privades, a les campanyes del Partit Popular, els diners que eren nostres, que eren de la nostra gent, que eren dels nostres xiquets i estaven en barracons, eren dels nostres malalts i estaven en llistes d'espera en els hospitals, eren dels nostres dependents que estaven esperant i morint-se així en aquesta comunitat sense rebre l'ajuda de dependència. Aquest és el model del Partit Popular. El president en funcions d'aquest país es permet el luxe d'enviar-nos una carta, de dir-nos que no va retallar més i enviar-li al mateix temps una carta al senyor Juncker dient-li que en la segona part de l'any va continuar retallant. Això és el model del Partit Popular. És el model de la desigualtat. És el model en el que depèn en quina casa hagis nascut, en què depèn si has nascut en una família més humil o amb més capacitat, vas a tindre un futur o no vas a tindre. En aquest model hem d'acabar ja, perquè ja està bé que s'abandoni a tanta gent en aquest país i a tantes famílies. És el model que ha protegit els que més tenen. Un model que ha abandonat els nostres autònoms, les xicotetes empreses. És un model que ha abandonat també a les dones, que s'ha atrevit a fer retallades per a combatir la violència masclista. El nostre model és un altre. En el nostre model els homes i les dones són iguals i les dones estem així com a protagonistes del canvi polític. Tenim un projecte de país de la transparència, de la rendició de comptes. El projecte de país de la gent és un projecte de país democràtic, igual, just i que ajuda a les persones que més ho necessiten i que dona oportunitats de futur per igual a tots i totes nosaltres i als nostres fills i als nostres nets. Tenim un projecte de futur on els majors no han de conèixer els seus nets en una connexió per Skype. Tenim un projecte de futur que els diu benvinguts als nostres joves, ja està bé que aneu a portar cerveses a Londres i a Berlín. Així ens fan falta tots, majors i joves, i entre tots anem a reconstruir aquest país. Així que tenim dos models, tenim dues opcions que és que elegir este diumenge. Tenim, en definitiva, dos camins a prendre. Podem prendre el camí de la resignació, el camí que ens vol obligar a triar entre el mal i el pitjor, el camí que ens vol portar a la por, el camí de la desil·lusió. El camí de la resignació té un altre camí enfront, que jo crec que ens agrada més i crec que és el que anem a prendre. És el camí de l'alegria, el camí de l'esperança, el camí de la il·lusió, el camí d'un país nou per a tots i totes que ja hem començat a construir i que ara hem d'aconseguir el diumenge que tingui el seu reflex a les institucions. Així que endavant a completar el camí del canvi, endavant a reconstruir aquest país, endavant a la valenciana que volem aconseguir, endavant el dia 25 de juny serà la victòria de tots i totes, la victòria de la gent. Vivo en la carretera dentro de la ciudad de Ibiza. Ha sigut una campanya intensa des d'un Seat Ibiza, compartint moltes àrees amb Joana, que m'ha portat als llocs. Hem vist que ha sigut una nova campanya plena d'il·lusió, plena d'entusiasme. Hem omplit. I quan m'han preguntat, diu, i què opines de la campanya dels altres partits? Jo dic,
Home, a mi no m'agrada parlar dels altres, però jo diria que és una campanya discreta. La nostra ha sigut una campanya potent i en canvi hem vist una campanya molt discreta en, totes les demés forces. Juan, Encarna, Isabel, Vicent, sou tots vosaltres. Sou tots els que heu fet aquesta campanya plena d'il·lusió, plena d'entusiasme, aquesta campanya que ningú es pensava, perquè alguns diuen ese batiburrillo de sigles, este conglomerado, pues este conglomerado y este batiburrillo ha fet la millor campanya que s'ha fet en el País Valencià ara. Este batiburrillo, no som un batiburrillo, som una força que va cap amunt i que comença a donar por. Mireu, quan parlàvem de la campanya hem dit, hem fet 124 actes, pensàvem fer 3 actes al dia, però s'han multiplicat els versos de Miquel Hernández. I es vull dir precisament en este barri de Russafa. Russafa, jo soc de Sueca, i el terme de Sueca arribava fins ací, senyor alcalde. Arribava fins ací. Fitàvem el terme de Sueca en el terme de Russafa fa molts anys. El barri de Russafa, on pots sentir moltes llengües, on podem sentir castellà, valencià, àrab, anglès, en fi, podem sentir moltes llengües. I justament en este barri vull llegir aquests versos de Miquel Hernández que vaig llegir l'altre dia en Alacant. Diu així: los bueyes doblan la frente impotentemente mansa delante de los castigos, los leones la levantan. Jo vull que sigam això, que sigam això. Els lleons que portem la cara ben alta este diumenge per aconseguir un resultat històric. Eixos lleons que no acaixen el cap. Nosaltres anem amb la cara ben alta a guanyar aquestes eleccions. I mireu, acabe. Els valencians sempre tenim en l'ADN eixa part de la terra. Jo vaig néixer en una casa on encara hi havia carro i aca i m'abuelo era llaurador. Però recordé una frase que deia m'abuela. M'abuela deia, quan anava un jove per casa, un amic, i feia: Mante, tu de qui eres? Mante, tu de qui eres? Volia saber de qui eres. I el diumenge mos hem de preguntar: Mante, tu de qui eres? Tu eres un bou manso que s'agenolla davant de Rossell, davant de Merkel, davant de l'IBEX 35, o tu eres un lleó que vol canviar les coses? Mante, tu de qui eres? Jo vull ser lleó. A la valenciana, a guanyar, i moltes gràcies per la gran campanya que heu fet. Sou uns cracs i us vull tenir tot. Gràcies. Que se vol guanyar. Moltes gràcies.